Sir Carter! Howard Carter! Potser Indiana Jones es va inspirar en mi. Però John Comptes de Fuet feia servir el pinzell, com el meu pare. Gràcies a ell, als 17 anys vaig fer el meu primer viatge a Egipte per pintar per un museu britànic aquelles piràmides, aquells paisatges majestuosos! Oh, era increïble! En aquella època, a principis del segle XX, es va posar de moda entre els milionaris dels Estats Units i Europa venir a Egipte. Gràcies als diners d'un d'aquests milionaris, vaig començar a fer les meves pròpies excavacions i vaig trobar el temple de Hatshepsut, el més gran trobat fins llavors. Impressionant, eh? També em van nomenar cap de seguretat de les antiguitats a l'Alt Egipte. M'assegurava que no hi hagués lladres per seguretat aquells tresors. També vaig perdre aquella feina i em mantenia venent els meus dibuixos als turistes fins que vaig conèixer Lord Carnarvon, un milionari que em va pagar noves excavacions a la vall del Reis. Vinga, a treballar! Gairebé tots els arqueòlegs havien marxat de la vall del Reis perquè deien que ja no quedava res. Totes les tombes dels faraons havien estat saquejades. Durant 10 anys, pràcticament, no van trobar res i per això Lord Carnarvon em volia tancar l'aixeta dels diners. Però li vaig demanar una última oportunitat. Jo m'havia convertit en un dels majors experts en la història de l'antic Egipte i estava convençut que allà quedava una tomba per descobrir. La tomba d'un faraó, d'un rei. Quan el temps s'acabava i tothom pensava que havíem perdut, vam desenterrar un esglaó i després un altre i un altre. I al final dels esglaons, una paret amb una inscripció. Tutankamon! Estàvem a punt de fer història. Abans d'entrar, vam fer un forat en aquella paret i em van demanar què veia. Què veus? Veig coses meravelloses, animals i or. L'or brilla per tot arreu. Havíem trobat la tomba de Tutankamon, tal com l'havien deixat 3.000 anys abans. La primera i única tomba intacta d'un faraó. Una de les troballes arqueològiques més importants del segle XX. Com que Lord Carnarvon va morir just després de trobar la tomba, va córrer rumor que la mòmia de Tutankhamon havia deixat anar una maledicció i que tots els que havien participat en l'excavació morien. Però és mentida! A més, tot això de les mòmies que cobren vida també és mentida, mig infocaires. Doncs ja ho podies haver dit abans, i ens estalviàvem tanta tonteria. No n'hi ha per tant, home. Ah, sí, l'ensenyança de la meva vida és que en perseverança no hi ha res impossible. Cal no defallir. Defallir? Vols veure com et defalleixo, Howard Carter? Vine cap aquí, que t'ensenyaré la maledicció. Vine.